El matí de la República, amb Eric Bertran. Cada dia de 9 a 11 del matí aquí, a RKB. Molt bé, doncs falten 3 minuts i mig pel 11:15 i ara ens acompanya la Paula Folch. Com estàs, Paula? Bon dia, ara molt bé. Ara feia dies que no et veia. Sí, feia un meset que no venia. Un cop al mes, sí, ja és això. Sí, sí. Vaja, que de fet avui és l'últim programa de la temporada. És veritat, perquè clar, la setmana que ve acabem programa ja. S'acaba el mes de juny i per tant nosaltres també acabem. I ara l'Eric ha hagut de marxar, eh? La gent deu estar una mica descol·locada, perquè entre uns un sortim, jo estic a fora tot el dia, passa que ara m'ha fet entrar, perquè he hagut de marxar corrents a un puesto, i nosaltres aquí parlant de l'autorealització. Ah, una persona molt autorealitzada, estic molt, sí, molt en pau amb mi mateix. Autorealitzada? Sí. Exacte, jo me lo guiso i me lo como. Molt bé. Doncs avui sí, parlarem de l'autorrealització, de què és allò de trencar absolutament els límits personals i potenciar-nos al màxim nivell, no? Aprendre a treure un profit d'un mateix i poder-ho portar a terme, ja sigui recordo, a nivell professional o personal. Jo me'n recordo una època on es deia molt, sí, és que aquesta dona se sent realitzada. I jo no ho acabava d'entendre, perquè només s'aplicava com a les dones, no? No, ah, sí? És que és... Això sí. No ho sabia, veus? Això era al principi dels 90, és que tu ets molt jove, eh? Sí, sí, aquesta dona està bé perquè se sent realitzada amb el que fa. Perquè hi ha un moment que les dones no eren realitzades, ara ja són realitzades. Ara, bueno, sí, realment, homes i dones. Sí, i home, clar, però homes temps, i dones. Sí. El temps és les dones que es van realitzar, perquè fins llavors no ho havien estat. Bueno, no ho sé, noia. Doncs bé, l'autorealització és això, no? És el fet de treure el màxim potencial i viure traient profit d'un mateix. Clar, quin és el problema? Que la nostra ment té una tendència gairebé obsessiva a fixar-se en allò que fem malament, en el desastre que som, i absolutament a fixar-nos en inclús errors. Clar, fixa't que la cultura educativa ja t'ensenya això, eh? És a dir, ens fan aprendre a millorar a partir de l'error. Això ho fas malament, millora. No ho facis així, fes-ho d'una altra manera, sempre a partir de l'error. A partir de, bueno, però fes-ho com volen ells. Això és una altra cosa, sí, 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 però em refereixo com des de la part negativa, no? Ja. Sempre és com millora a partir de això ho fas malament. I la nostra ment, bueno, només li falta un input d'aquests com per encara enganxar-se més i prestar atenció a allò negatiu que tenim. Ja, això va haver un moment que recordo que també va haver molta polèmica, jo perquè vaig explicant de les meves batalletes. Sí, sí, m'interessa. A l'escola van canviar les notes per un progressa adequadament o necessita millorar. És brutal, això. A tu te'n recordes d'això? Jo sí, tant que me'n recordo d'això. Què vol dir realment progressa? I només hi havia dos. Progressa adequadament, és a dir, que va bé, i necessita millorar, que tampoc deia ho fa fatal, és una mica això. Sí, sí, sí. Però justet, Que... Dius, ostres, clar, algun feedback més constructiu, no? Clar, realment, aprendre a... aprenem a potenciar potenciar-nos i autorealitzar-nos realment amb un feedback més constructiu, amb algo, o sigui, partint de el que ja fem bé, a partir del que ja som bons, però, clar, centrar l'atenció en l'aspecte positiu, doncs costa molt, és molt difícil perquè la ment no està entrenada per això, al contrari, és com una víbora dels aspectes negatius, pensaments negatius, i tot el dia doncs s'enganxen a això. Yeah. Aleshores, clar, descentrar aquesta atenció no és fàcil fer-ho a un mateix i aplicar-s'ho. Fixa't que sempre a un consell positiu cap als altres, sí, no? Home, doncs fixa't en això, no? Que ets bo, que tal. Com els amics que estan desesperats. Clar. I els vols ajudar, ells dius coses bones i positives. Sí, i fer-ho un mateix, doncs, costa molt, realment. Bueno, depèn del nivell d'autocrítica, no? Hi ha gent que és molt autocrítica amb ella mateixa i no se sent mai a gust. Mai a gust. Són desgraciats. Clar, però principalment els missatges que s'estan enviant al cap. Però
realment, igual que tenim coses que no ens agraden, en tenim moltes coses que sí que funciona, que són bons i que sí, ho tenim identificat i ho potenciem, podem arribar a ser feliços i viure portant allò que a nosaltres ens fa sentir bé i autorrealitzats. Ja, bueno, i com ho fem? Clar, el com ara vindrà. Ah, el, vale. Clar, per recolzar-nos en això, fixa't que l'ésser humà, la tendència, quan les necessitats bàsiques ja estan cobertes, és a dir, el menjar, el sostre per dormir, l'aigua, no? Aquestes necessitats ja són més aviat cobertes, la tendència és a anar cap a aquesta autorrealització. Tu coneixes la piràmide de Maslow? Ui, això m'ho van ensenyar quan jo anava fent periodisme. Ah, sí? Sí, la piràmide de Maslow. Doncs, les necessitats. Clar, no? Doncs en funció de les necessitats, la tendència és anar cap a l'autorrealització. I Covey, que és un dels pioners del lideratge contemporani, també defensa això, no? Bueno, però anem a explicar a la gent, perquè aquí tenim gent de tot. El nostre oient és molt culte, sí. Però molt cul, molt culte. Molt cul. Però ja pot ser algú que se'ns escapa. I no entén això de la piràmide de Maslow. Bueno, doncs bàsicament... Que no és la de Keop, ni la de Kefren, ni la de Miquelinos. Sí, no, simplement és que la tendència de l'ésser humà, sí, és cap a anar a aquesta autorrealització quan ja tenim, doncs, un cert nivell d'autoestima, ja ens sentim bé, etc. És a dir, quan tenim un nivell, volem assumir un altre. Exacte, i anem a potenciar-ho, no? I el bàsic, no? Seria l'alimentació i, sí, un sostre. La supervivència. La supervivència. Sí. Després vindria... La supervivència, la pertenença, el vincle... Temes socials. Temes socials, després ja ve l'autoestima... La caseta a la platja... Bueno, això ja és un extra i un... Ah, d'acord, vale. Això ja seria més com... Bueno, sí, una seguretat més aviat material. Però vaja, aquí el fet és que en coaching funciona realment... La intervenció que es fa és ajudar molt a les persones a... identificar aquestes potencialitats i treure'n profit d'elles, no? Clar. És a dir, no només a nivell professional, això no és únicament en un àmbit laboral, sinó també com per sentir-se bé un mateix i ser més feliç al final. Però és a partir de la realitat, és a dir, a vegades, mira, jo tinc ara una clienta que estem treballant tota aquesta qüestió, llavors deia, ostres, és que a mi m'encanta la decoració, sí, vale? Però sóc un xurro fent manualitats, però m'agradaria, no? És com un desig que ella té i se sent realment malament. Vol fer perquè... patchwork, per exemple. Bueno, vol fer tota una sèrie de figuretes, de figuretes i decorar casa seva quan ella té una limitació realment, és a dir, no se li dona bé la qüestió manual, però en canvi... Es compri... Clar, que demani ajuda, que es compri, però és com, ostres, no, a mi m'encantaria saber-ho fer. Llavors partim de la realitat perquè jo sempre procuro ser molt realista amb això, de dir, és que no som capaços de tot, no ho podem fer absolutament tot, no? Aquests missatges de pots com tot, això del coaching de aquest brutal, tu no ho apliques. Jo no, perquè realment visquem des de la realitat, és a dir, tot no ho podrem fer, tindrem limitacions, però també tenim coses en les quals som molt potents i anem a treure en profit d'aquestes. Som capaços o discapaços? Clar, depèn, és a dir, capacitat, bueno... Perquè també d'aquestes paraules de discapacitat va un moment que, ui, no, no hi ha, no hi ha gent discapacitada, hi ha gent amb capacitats especials, amb capacitats no sé què, bueno, hi ha una mena d'eufemismes per parlar de tot això. Sí, en aquests àmbits, per exemple, capacitat, si no sabem fer una cosa és que en aquell moment no tenim la capacitat, però això no vol dir que no siguem capaços. D'aprendre-ho. D'aprendre-ho, exacte, però partint de la realitat. Hi ha coses en què no se'ns donarà tan bé fer. Per exemple, no ho farem mai bé. No ho farem bé. Però és un disgust que pots tenir, eh? Bueno, depèn del desig que tu tinguis. Perquè em dius que això no ho faràs mai bé. Si tu, el teu ideal està enfocat en allò, per exemple, ser matemàtic, quan se't donen molt malament les matemàtiques, home, sigues realista. Si el teu desig està en allò, doncs segurament sempre et frustraràs perquè mai arribaràs a assolir aquesta competència, aquesta habilitat. Canvies el desig. Va. Bueno, doncs la qüestió és tenir un desig que s'ajusti a la realitat. Sí, si, per exemple, aquesta noia, no? Continuant amb el cas de la meva clienta, li agradaria tenir tota la casa seva decorada, home, doncs potser ella no és bona en manualitats, però sí aportant idees
part de que ajudin i que contribueixin a decorar-la. Clar. Doncs aquesta ja és una manera, no? Uh-huh. Llavors, clar, com ho fem tot això? És el famós com. Ja. Mm... Molt complicat, això del com. El com és molt complicat perquè precisament és un procés, és a dir, no és algo que ara dono dos passos i ja ho tenim absolutament resolt. No, no, no. De fet, vaig a partir de la base més bàsica, que és el primer pas, parar. I, parar? Sí, exacte, és que... És... Parar de donar la llauna o de què? De què parar de... El, de tenir obsessió. Activat el pilot automàtic amb el que funcionem a la nostra societat, que anem absolutament tot el dia corrents. I ara les vacances és fantàstic fer aquest exercici de parem realment de les nostres rutines, de les nostres obligacions, i comencem a posar una mirada en nosaltres mateixos, a dir, la tendència... la tendència del dia a dia en el qual estic immers em fa bé, em fa malament, té algun sentit per mi, cap a on vaig, no? És a dir, fixa't que el dia a dia és contínuament anar en fora, o sigui, la mirada en fora de, haig de fer això, haig de fer allò altre, haig de complir contínuament una obligació que com que necessitem respondre, no parem I ens qüestionem si tot això realment a nosaltres ens nodreix, ens aporta alguna cosa, i inclús pot aportar als altres, no? Ja. Jo tinc una casa de poble que va molt bé per això. Sí. Llavors vas un dia a la setmana, de divendres a dissabte, i com que no tens res a fer, només penses en coses d'aquestes. Ja a l'agost estic desitjant perquè és allò d'anar i mira, inspiració. Inspiració. Si vols venir... Ai, moltes gràcies. I amb els nostres oients també. Tinc uns catres allà per si volen venir a reflexionar. Sí? Doncs mira... Això és important, doncs, seria... el primer punt, parar. Sí, parem de la tendència d'anar ràpid i del pilot automàtic i qüestionem-nos a nosaltres mateixos fins a quin punt la vida que estem portant ens agrada o no? Ens agrada o no, si som feliços, si ens satisfà. I si hi ha algun indicador, algo que no, que ens fa... dir no, doncs preguntem, no? Hi ha una altra mita també, diu, mira, aquest allò que es diu, mira, aquesta persona no té res, no? Tenia de tot, en un moment determinat va reflexionar, es va vendre les mansions i les limusines, ara viu com una mena d'eremita i ara és feliç. No m'ho crec, jo, això. No. Aviam, mira. Perquè va canviar la seva perspectiva del món i el seu desig i la seva capacitat i necessitat de ser, de tenir, de posseir, de no sé quantes. I es pot donar històries amb això. El problema de les possessions és quan es viuen com una absoluta seguretat. És a dir, sí, el fet de tenir cases, barcos, diners, no? O sigui, si posem en mans la nostra felicitat en mans d'aquestes possessions, nosaltres som esclaus d'elles. Llavors, en el moment en què deixem de tenir-ho, perquè no hi ha garantia mai de que podrem sostenir-ho econòmicament, principalment, mai, per molt que tinguem estabilitat econòmica, mai hi ha garantia. Si posem en mans la nostra felicitat d'això, ens en podem... podem sortir, pot sortir cara a la jugada. Sí, però també hi ha gent que diu, com menys tinc, millor. Depèn del significat que tu li donis al tenir les coses. És a dir, si tu ets una persona que t'agrada doncs, tenir la teva segona residència, un barco, t'ho pots permetre, però ets conscient que la felicitat està amb tu i que el valor que li dones en aquests aspectes materials doncs, no és d'una rellevància abismal i ets realista en que hi ha un dia que ho pots perdre, doncs jo no veig cap inconvenient. És a dir, a mi m'agrada fugir molt dels extremismes, no? És a dir, no fa falta per ser feliços deixar de tenir-ho absolutament tot, però tampoc fa falta només posar l'atenció a tenir. És a dir, pots tenir sent conscient de que la felicitat està en tu i que aquesta és la garantia 100% de ser feliç. Clar. Bàsicament. Molt bé, la primera, doncs, era parar, i després la segona suposo que és reflexionar. Mira, molt bé, Albert, molt bé. Molt bé. Sí. Reflexionar i aprendre a fer-nos preguntes, de buscar en què som bons primerament, no? En què som bons, què és el que estem fent bé, ja. Això hi ha gent que va molt perduda, Això ho he vist jo, Hi ha gent que no sap cap on va, no sap en què és bo, es pensa que està molt mal influenciada, està molt deprimida, això és molt perillós, Bueno, és perillós si continuen decidint, perquè és una decisió, aquest camí de
pèrdua i de cercle, no? És a dir, es pot trencar aquest cercle. O gent que està tot el dia esperant que agradar. Sí. Que això és molt perillós, també, eh? Això dels likes. Això sí, és jo molt perillós. Jo també estic mirant tot el dia a veure si em posen like o no. Sí? No, no tant, però... Bueno, no, realment, i també aquesta és una realitat, les xarxes socials a dia d'avui ja ho fan això, però, escolta'm, que el fet de tenir 24 likes i no 160 tampoc et creï una... No parlo de tu, eh? O sigui, no creï una crisi existencial. A mi em comenten i a vegades no llegeixen els comentaris, imagina't. Sí, imagina't la importància sí, que es dona, no? Pobre de mi. No, és molt important el fet de parar i de reflexionar en què som bons, què som competents, quin sentit té per nosaltres això. O sigui, imagina't que, doncs, no sé, una persona... poso l'exemple comunicatiu, no? O sigui, tu te n'adones que l'aspecte comunicatiu és algo que t'agrada i que, i que funciones i ho vols seguir potenciant, doncs estupendo, tira cap a aquesta... cap a aquesta línia, no? Vine a la ràdio. Vine a la ràdio, exacte. Vine als matins de la República, exacte, i expressa bé, els teus talents. I sobretot, m'agrada treballar molt amb el sentit personal, és a dir, el fet de... allò que fas, allò en què ets bo, té algun sentit per tu mateix, t'aporta alguna cosa, és a dir, et nutreix, no? Fixa't que aquí ja estem sortint de l'aspecte material, de l'aspecte d'aquest pilot automàtic, i és com ja molt més parar i reflexionar sobre si tot allò que fem a nosaltres ens apassiona o no, al final. Clar. Sí. T'ha d'apassionar el que fas, tot? Home. No, no tot. No tot és passió, perquè si no ens tornem bojos. Aquí però... també hi ha un tema que és allò de que hi ha molta gent que diu que no, és que jo sóc molt feliç perquè a la meva feina m'ho passo bé, no? Però quina sort, no? Vull dir, home, està bé encaminar-te cap a una feina que t'agradi, però no tothom té la sort, no? Perquè a vegades no estan buscar-ho i trobar-ho, no? Hi ha gent que li agradaria ser, no sé, yuppie a Nova York i broker, i no ho arribarà a ser mai. No, aquí parlem sobre si és capaç, si pot aquesta persona o no. Jo dic que no és una qüestió de sort, eh? No ho crec absolutament. És a dir, la gent que troba la seva vocació i la posa al servei, el que es diu la veu pròpia en acció, hi ha dues línies. Una persona que ho descobreix perquè sí, i l'altra persona que decideix emprendre un camí personal per descobrir-ho. Mira, crec que he posat ja algun cop aquest exemple, però tinc un client que, bueno, ara ja estem acabant el procés, però va venir per descobrir precisament la seva vocació. Ah, sí? Sí, i ell... anava perdut, pobre home, eh? Sí, anava molt perdut. Sí, la veritat és aquesta. I arrel del procés, ell va prendre consciència que ser músic... El procés teu, no el procés aquest el que procés estem vivint. El procés terapèutic. Perquè quan es parla de procés, no el procés... No. Clar, és que, seriós, jo tinc un llenguatge molt, molt fet, no? El procés terapèutic, molt, a nivell molt, de coaching... Ai, Puigdemont. Ell va prendre consciència que li encanta la música, li apassiona. Ah, i que ell el que volia és ser músic, però no volia, ser exclusivament de crear música, perquè no podia viure només d'això. Aleshores va veure quines oportunitats laborals a ell podia aportar. Clar. Aquest ser músic. I al final va descobrir ser tècnic de so. No, de so no, perdona, algú de producció musical. I allà va dir, ostres, és que clar, jo aquí en la producció puc guanyar diners, però a més, sent músic. Em dedico a la música. És a dir, clar, el primer pas és, soc músic jo. Clar. I a més em puc guanyar els diners. Això ve molt a la infantesa, perquè et diuen, fill, no t'has de dedicar a això, no pots ser... Ves allò, mama, quiero ser artista, que cantava Lina Morgan, i no li deixaven, no? Perquè deia, aquí no te vas a ganar un duro, has de ser veterinària, tens que ser advocat com el com teu el pare. Sí. M'entens? Això sí, ha fet sí. molt mal típic a la història. Sí, sí, és a sí, dir... ha fet molt, molt mal. Sí, perquè són missatges, al final, de por que ens reguen en el cervell, no? És notari, a dir, és com... que guanyaràs sí. diners. Sí, totalment. Un rotllo ser notari. I al final es descobreix tu mateix en què ets bo. Per molt que hagi rebut missatges... sí, però a vegades la feina ja està feta, clar.
descobreixes això als 40 anys... Pots redescobrir-ho. Ja... Sí, sí, però ja no tant. Tens gaire temps per formar-te, per trobar una feina d'allò. Temps, què vol dir temps? Per favor. No, per perquè favor. Clar, la gent, les empreses volen gent jove, no contractar un senyor de 45 anys que acaba de descobrir la seva vocació. Però potser pots emprendre. Sí que el camí és més difícil, eh? Però és així. Bueno, hi ha casos d'èxit. Quanta gent que ara, a dia d'avui, amb 40, inclús 50 anys... es redescobreix, perquè precisament diu, no, no, jo el que vull és autorrealitzar-me i ser feliç i trencar amb l'hàbit del qual porto funcionant durant 20 i pico d'anys. Precisament fent això, primerament parant i dir, ostres, és que arriba un moment que se n'adonen que no són feliços i que això que estan aportant no va amb ells i no els defineix. Yeah. I decideixen, doncs, el camí feliç? Més... Tu ets feliç amb això que fas de coaching? Ja, a mi m'apassiona. Sí? A mi m'apassiona el coaching, la psicoteràpia, la divulgació, la formació, tot el que tingui a veure amb l'ésser humà i la realització. Se't veu molt feliç. Sí, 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 ho soc, ho soc. Bueno, perdona que et talli, però me'n vaig. Llavors, primer parar, després reflexionar, després decidir, suposo, no? He de decidir què vull fer. La decisió ve després, mira, la decisió de què vull fer ve després. La primera decisió important és decidir parar. De debò, sembla absolutament una tonteria, però és del més important que hi ha. És a dir, adonar-nos que funcionem molt ràpid, que la societat va a un ritme vertiginal i que si nosaltres no prenem el pilot, ens deixarem emportar. Aleshores, que al final la vida és nostra i decidim per nosaltres també mateixos. També és una mica cosa de ciutat o de l'àmbit on vius, Sí. Perquè quan vas al poble, ja no parlo del meu, que són 20 habitants, quan vas al poble, clar, allò passa el temps d'una altra forma, Et dones, o vas a un altre país, una altra cultura, Et dones temps que allà... Et dones compte que el temps és diferent. El temps és el mateix, però simplement tu tens la percepció El vivim de forma diferent. Exacte, el vius diferent. I allà és quan segurament te n'adones de dir, ostres, és que a quin ritme vaig, no? I tot això a mi m'aporta o no m'aporta. Fixa't, ara cada cop més gent decideix viure al voltant de ciutat, però no a plena voràgine, no? Perquè precisament aquest ritme estressa per molt que estiguis molt centrat en tu mateix i molt ioga que facis, per dir alguna cosa. Però també hi ha gent que té aquesta necessitat de fer, d'innovar, de crear, de pensar coses noves. Sí, això també és una forma de viure. Sí, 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 tant. I cuida't. Com saps quan t'afecta o no t'afecta això? Perquè clar, dius, home, jo paro, un descans, no? Perquè ara, perquè et veus immers en aquesta rutina, en aquesta voràgina, no? Sí. Que se t'emporta, no? I que has d'estar amb una expectativa, o quan pares i dius, oh, quin rotllo, vull dir, necessito la canya, no? Necessito aquí, ara això, en aquí. Clar, què passa, això? Algú necessitarà això. Això també és paradoxal perquè, com estem tan acostumats a fer, se'ns ensenya anant a aquest ritme, quan parem no sabem estar amb nosaltres mateixos. Clar. I és com, ostres, si pares, no? I qui sóc, no? O sigui, i ara què faig? O sigui, aquesta necessitat constant d'haver de fer. Jo quan era un adolescent m'avorria molt. O sigui, m'avorria quan no hi havia res a fer. És molt important avorrir-se. No, jo em passava molt, malament, Clar, és que de fer solitàries allà. Quan parem ens enfrontem a tota una sèrie d'emocions que no estem acostumats a sentir-les perquè les anem tapant amb fer. I això no vol dir que no haguem de fer ni que haguem de fer tot el dia. Sempre vaig a un equilibri, és a dir, tan important és fer molt com aprendre a avorrir-se i a no fer. Yeah. Perquè aquí és on entres en contacte amb tu mateix, amb els teus pensaments i amb emocions que no t'agrada sentir-les. Clar. Però és important fer-ho. I igual que parles, suposo, de fer una parada al llarg de la vida, no? O al llarg de l'any, no? Això a les vacances, no? I setmanalment, també, i diàriament, cuidado. Sí. També és important fer-ho cada dia. Cada dia. Perquè ara sóc jo el teu client, no? Vinga, jo em llevo cada dia a les 7 del matí per estar a les 8 aquí, a les 8 del matí, d'estar aquí, i a les 12 pleguem, diguéssim, a 12 pleguem. I llavors, a 4:45 de la tarda, entro a la meva feina de la tarda fins a 9:15 del vespre. Déu-n'hi-do. M'entens? Llavors, al migdia em poso reunions, ara això, ara ves aquí, ara ves allà, ara ves a la caixa, llavors ara em dono compte que arribo a casa, menjo, i em ve una nyonya. Clar, baixa després tot, de dinar. Estàs... Sí, em sap greu. Aquest sap aquella greu. Hora, no sé, a les 3 de la tarda, i ara és que m'estic adormint i ara m'adormiria aquí.
sí, sí, em quedo allà, i dic, són les 3 de la tarda encara, és molt d'hora. Clar, és molt d'hora, però fixa, tot això pot ser un indicador de, del ritme que portes. És dir, seria molt, molt bo durant el dia, no pel matí ni per la nit, perquè llavors ja fas trampa, durant el dia, trobar algun moment que et permeti, doncs, ara res, és a dir, desconnectar. Inclús, no sé, mirar el carrer o simplement prestar atenció. Bueno, fer coses que no es prenen de boig, perquè et digues allà al carrer sol mirant coses. Bueno. Aquest està sonat. No, o no, no? O, ja, o estàs amb tu mateix. És a dir, o estar al paro. I què? Tant és, no? Al final el que pensin els altres, és a dir, el missatge és trobar un moment durant el dia en el qual es puguis parar. Bueno, tu migdia i està qualsevol... Bé, doncs. 20 minutets la recomanen, sí? De fet. Sí. Jo és que, clar, sempre ho veia com una cosa molt així del sud, de gent que no era vaga, m'entens? I ara que m'està agafant la nyonya després de dinar, doncs em sento culpable. Clar, però fixa't, això és una creença, el fet de, clar, algú de vagos, no? I si ho reconverteixes i dius, ostres, no, és que això em pot servir per tenir més energia i rendir més en el meu treball. Clar, sí, és en funció de com es miri. Yeah. Si és com, ostres, recupero piles i energia i així podré fer molt millor la meva feina i aportar el màxim de mi. Clar, aleshores es veuen aquests 20 minutets com vaig a fer-ho ja. Sí, no? Quines ganes. Sí, si no parem, anem... Bueno, no sé si hem fet ja el procés sencer, allò d'això, parar, pensar, reflexionar, decidir una mica què faig, i després què? Buscar la fórmula en què vull fer realitat els meus desitjos. Saps què passa? Que el com sempre ve sol quan un ha descobert el què. Ja. Això sembla ara molt, molt així metafòric, però és cert. Quan has descobert realment el teu què, el teu sentit d'allò que fas, és que trobes la manera. Perquè tens un motiu realment de pes. La gent que es pregunta el com és perquè no ha trobat el què molts cops. Aleshores, per això dic, el com ja ve en... O ho descobreix un mateix, i si no, un procés tant de coaching o sí, més coaching que psicoteràpia, en aquest cas, podria funcionar molt bé. El primer pas és parar. Parar i decidir no anar al ritme vertiginós i començar a posar aquesta mirada en les potencialitats i canviar el discurs mental, no? Amb l'objectiu de treure en profit realment d'un mateix i no anar amb aquesta mirada de clar, tinc aquest treball i ho faig per obligació i ja estic aquí, ja estic compromès i bla, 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 bla. Clar, suposo que la inseguretat també, no, és que no m'agrada la feina que faig, clar, deixa'l i ara de què vius, no? L'atur, 5 mesos, quin estrès, això genera home, també. Home, clar, tant, és sí, sistema. Perquè és una incertesa molt, molt gran. Clar. Tampoc cal tornar-nos bojos i deixar-ho tot, absolutament, no? Però ho podem fer paral·lelament. És a dir, tu pots ser conscient que allò que estàs fent no és el que t'agrada i paral·lelament fer aquest treball personal de dir, vale, doncs vaig a descobrir què puc fer o què puc aportar allò que realment vagi en línia amb mi i que pugui ser útil pels altres. Clar. Perquè aleshores aquest camí sí que és el que t'apropa més cap a una autorrealització i de treure en profit de tu mateix. No en canvi l'altre, que és un camí més fàcil perquè és una falsa seguretat, no? Ja és algo que tens els teus ingressos mensuals i tot va bé, és estable. Funcionari. Però, funcionari. Bueno, sí, però no et fa feliç, ja. Realment. I clar, tot això, els missatges que t'acabes donant al cap és d'infelicitat brutal. Els funcionaris viuen molt bé perquè tenen el seu assegurat, després surten a les 3 de la tarda i poden dedicar-se a fer tot allò que els agrada. Sí, està molt bé. Més que... jo trobo molt bé si ets funcionari i ets feliç i estàs autorrealitzat, cap problema. Siguis funcionari, siguis autònom, és indiferent. Però si ets feliç només amb un tros de la teva vida, què passa? Bueno, és que... Però, clar, més val un tros que no zero. Sí, i per què ens hem de conformar? I per què un trosset i no tots els trossets? Clar, és que podem arribar-hi. I és possible, Aquí està el tema, és a dir, hem de fer... I és que jo crec que és gairebé una obligació de l'ésser humà, tendir a totes les àrees de la seva vida... Sentir-se realitzat i sentir-se satisfet en totes les àrees. Ja.
I per què no? Això és molt de monges, eh, això. Vull dir, de monges aquelles, saps? El discurs aquest, no, és que jo em sento aquí, no, he donat la meva vida per Nostre Senyor, i aquesta és la meva realització, i tot allò, no? I s'ho creuen, eh? No, no. Sí, bueno, no, la seva forma clar, de viure. Clar, la seva forma de viure, estupendo. I... anar fent pastissers d'ametlles. Jo aquí, cadascú que trobi, ha de trobar la seva vocació. I això no és només a un àmbit professional, eh? Perquè... al final el missatge que vull transmetre, vaja, és aprèn a treure't profit d'un mateix, aprèn a anar cap a la teva autorrealització si tens les necessitats cobertes, eh? Vull dir, per això acabar, ja és... en aquest procés que hem parlat avui, quina importància i valor li donem a l'opinió de la resta? El que tu li vulguis donar. Ah. És una decisió teva, eh? També, és a dir, sí. Molt, molt potser a nivell inconscient que... ja s'ha après a donar importància en els demés, però al final és la importància que tu li vols donar. Molt bé. És a dir, que tothom pensa al final, no? Tothom pensa, tothom jutja i tothom parla absolutament de tothom. Cada vegada més. Igual que nosaltres també fem, cuidado. O sigui, però sabent que tothom pensa, tu com vols interpretar aquests pensaments? És a dir, jo ara, per exemple, puc pensar, ostres, l'Albert està pensant de, no sé, quina noia més, no sé, enrabassada. O puc pensar, bueno, això, no, sí, o puc pensar quina noia, doncs, mira, més entusiasta, per exemple. És que jo puc decidir què pensar, sabent que tu estàs pensant sobre mi, saps? Sí, sí. I tu pots... em violentes, ara. Però això fixa't a... és veritat, cada vegada la gent pensa més i cada... bueno, però no, és que, tothom pensa. I per tot són molt criticons, tothom. La gent critica tot el dia. Però sabem que tothom ho fa. Ja, també suma't al carro. Aprèn a treure't profit d'un mateix i a posar-t'ho fàcil de dir, clar, no puc saber què pensa, vaig a inventar-m'ho. Hem de ser forts. Vaig a pensar que pensa algo positiu. Hem de ser forts per no deixar-nos influenciar tant, eh? Que després hi ha gent que només que està ensimismada en la seva pròpia decadència perquè pensa massa el que pensen d'ell. Sí, és no? I és aprendre a posar... mira, fixa't, aquí ho uneixo amb el tema d'avui, és aprendre a descentrar l'atenció en els aspectes negatius que ens porten cap al victimisme, potser, i aprendre el camí difícil, que és centrar l'atenció en allò positiu. Esclar que sí. Per ser més feliç. Moltes gràcies, Paula Folc, per haver-nos explicat avui. Té una teràpia de coaching compartida. Exacte. Que ha anat molt bé. Ai, mira, ara, me l'alegro. Ara, no ho sé, sortiré a passejar. Aniré a mirar aparadors. Aparadors. Una cosa que no havia fet mai, no m'agrada mirar aparadors. Molt bé, mira, m'agrada que compartis això. No t'agrada? Mirar aparadors, però bueno, potser prenc alguna cosa. Doncs alguna cosa que t'agradi, mira les plantes, no sé. Fa molta calor, la veritat. Fa molta calor. Fa una mandra, noia. Sí, és cert, és cert. On et poden trobar? Em poden trobar a la meva pàgina web, al paulafolc.com. Folc amb CH. Ah, exactament. A Twitter, Instagram, que és @coachpaulafolc, també la pàgina de Facebook, i si em volen fer qualsevol consulta, hola@paulafolc.com em trobaran. Molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos, que vagi a tu, molt Albert, bé l'estiu. Igualment. Para i reflexiona, sí, que és el que ens convé a tots. Sí. Val? Jo me'n vaig aviat. I si reflexiones que vols tornar a la temporada que ve... i tant. Aquí estarem. Ai, que bé. Reflexiones que no, escolta, noia, mira... partim peres, eh? No ens coneixem i ja s'ha acabat la relació. Serà un plaer continuar. Clar que sí. Fins llavors, que vagi molt bé. Igualment. Nosaltres ho deixem avui aquí. Demà tornem amb més coses a partir de les 9 al matí de la República. Que sigueu feliços, eh? Que treballeu. Fins demà. Mentre trafico el meu amor, que és polissó de Valls i Vila. Que duc els ulls, mal temps i fred, que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg. He robat un circ sencer, tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. I he seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell, la nit descalça. Caminaires perdudes, països inversemblants he despedit. Boscos, fullets i fades s'han apagat mil i una nits darrere l'aigua clara. I no hi ha sol,
que s'ha gastat tantes vegades pot morir com néixer del mar. I jo em vull viu i tornaré a buscar-te, que tinc un món entre les mans aquesta nit per regalar-te. Caduc els ulls, mal temps i freds, que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg, he robat el cil sencer, tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. He seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell. T'he dut tot el que tinc, tot el que duc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit. I tu tens tota la màgia, d'on l'has tret? Quin és el secret? Torna'm-la quan no hi és, la trobo a faltar. Un estant, els 40 lladres. T'he dut tot el que tinc, tot el que duc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit. I...